Aquests tres folis, que fins avui s'havien mantingut amagats, expliquen la història de l'informe 29/2005-IP. L'únic informe de la Sindicatura de Comptes que mai ha vist la llum i que compromet a gent molt destacada del nostre país. L'any 2005, la Intervenció General de la Generalitat ho té clar. L'informe especial d'intervenció estableix de forma expressa l'existència de diverses irregularitats. Davant d'aquestes irregularitats, el 4 d'agost de 2005, la intervenció decideix enviar el seu informe a la Sindicatura de Comptes perquè investigui diverses transaccions entre la corporació i diverses empreses molt relacionades amb polítics i empresaris de la zona. La Sindicatura de Comptes depèn del Parlament de Catalunya. La seva missió és vigilar els comptes i la gestió del sector públic. La sindicatura està formada per 7 síndics proposats i triats pels diferents partits representats al Parlament que dirigeixen un grup d'auditors altament qualificats. Entre tots, posen la lupa allà on hi ha diners públics. La sindicatura està governada pel ple de la sindicatura, formada pels 7 síndics. La sindicatura fa 4 tipus d'informes. 1. L'informe anual sobre el compte general de la Generalitat. 2. L'informe anual dels comptes dels ajuntaments. 3. Els informes de fiscalització ordinaris, que poden ser sobre un hospital o una empresa pública concreta. I, per últim, els informes de fiscalització puntual. Aquests informes es fan quan hi ha alguna denúncia sobre una institució concreta. Quan la sindicatura acaba els informes, es fan públics i es presenten al Parlament de Catalunya. En el cas de la Corporació de Salut Maresme i la Selva, l'informe de la sindicatura s'inicia per la denúncia de la intervenció general. Segons es pot llegir en aquest document, el 4 d'octubre de 2005, el ple de la sindicatura, format per tots els síndics, li encarrega la feina d'investigar la Corporació de Salut Maresme i la Selva al síndic Agustí Colom. Aquest síndic, proposat per Iniciativa per Catalunya Els Verds, és qui s'encarrega, en aquell moment, dels informes relacionats amb la sanitat pública. En vistes de les irregularitats trobades per la intervenció general, Agustí Colom rep l'encàrrec d'investigar les transaccions entre Centres Mèdics Selva Maresme SL, empresa de caràcter públic depenent de la Corporació Maresme Selva, i dues persones molt rellevants a la zona. Xavier Crespo, exalcalde de Lloret, diputat per CiU i president de la Comissió de Salut del Parlament, i Guadalupe Oliva Pujol, metgessa i empresària, esposa de Xavier Crespo i familiar de Robert Pujol, llavors president de la corporació. Colom també rep l'encàrrec d'investigar les transaccions entre els Centres Mèdics Selva Maresme, empresa de caràcter públic, i l'empresa privada Llomesem SL, on trobem també a Guadalupe Oliva Pujol, la dona de Xavier Crespo. També es demana que s'investiguin les transaccions efectuades per l'empresa pública en qüestió i l'empresa de medicina privada Assessoria Crual SL, propietat de Carme Aragonès, qui a més era directiva dels hospitals de Blanes i Calella. Actualment, és regidora de Benestar Social a l'Ajuntament de Pineda de Mar. Recordem que Pineda de Mar és on té la seva seu central el grup CERS, propietat de Ramon Bagó, qui, a més de mantenir una estreta relació amb Carme Aragonès, està sent investigat per l'Oficina Antifrau en relació als contractes irregulars obtinguts a través de diversos centres sanitaris de Catalunya. Per cert, segons el registre mercantil, Bagó era directiu de l'empresa que gestionava la corporació en l'època en què es van cometre les irregularitats denunciades per la intervenció general. Bé, la cosa és que finalment li diu a Agustí Colom: investigui tot això i qualsevol altra operació connexa amb aquestes transaccions. Amb aquest mandat, Colom i el seu equip d'auditors es disposen a ficar el nas a la Corporació de Salut Maresme i la Selva i els seus comptes.
El 27 de juny de 2006, l'informe està acabat i el síndic Agustí Colom el presenta als seus companys de la sindicatura amb el número d'identificació 29/2005-IP. Durant els 9 mesos que va durar la investigació, Agustí Colom va trobar diverses irregularitats a la Corporació de Salut Maresme i la Selva, i molt greus. S'ha detectat que Centres Mèdics Selva Maresme va pagar 15.377 euros que corresponien al que es podria considerar despeses pròpies del senyor Crespo i de la senyora Guadalupe Oliva. Altres irregularitats observades, explica Agustí Colom, fan referència a irregularitats en les retribucions pagades al senyor Crespo, a la senyora Oliva i a altre personal. Comptes presentats al registre mercantil que no inclouen determinades operacions realitzades per l'entitat i pagaments per la prestació de serveis professionals sense suport documental acreditatiu suficient. S'han detectat, continua el síndic, diferents partides de despesa per valor de 334.000 euros que no han estat acreditades. En el llenguatge dels auditors, això vol dir no sabem on han anat a parar aquests diners. Agustí Colom ja ha explicat als seus companys tot el que ha descobert. Unes troballes que, a més de confirmar les sospites que ja tenia la intervenció general, desvetllen noves i greus irregularitats. Però inexplicadament té lloc un fet fins ara desconegut. La resta de síndics decideixen no aprovar l'informe i guardar-lo en un calaix. Un calaix que no s'ha tornat a obrir mai més. Però si aquest calaix no s'ha tornat a obrir, com hem pogut saber que l'informe en qüestió existia? Us preguntareu. La clau està també en aquests tres folis. Per un costat, aquest document explica com es va enterrar l'informe 29/2005-IP perquè no arribi ni al Parlament ni als mitjans de comunicació. Per una altra, recull la protesta d'Agustí Colom contra aquesta decisió. Dies després de que Agustí Colom expliqués al seu company el que havia trobat a la corporació, el 24 d'octubre, al ple de la sindicatura, pren el següent acord. Deixar sense efecte l'acord pel qual s'encomanava la realització d'un informe de fiscalització en relació a les transaccions efectuades per Centres Mèdics Selva Maresme SL amb el senyor Xavier Crespo, la seva dona, l'empresa Llomesem, propietat de l'alcalde de Lloret i la seva dona, i l'empresa de medicina privada Assessoria Crual SL. Així, els 9 mesos de feina de Colom i el seu equip mai veuran la llum. Abans de continuar, però, mirem la composició del ple que pren aquesta decisió. Els síndics són proposats pels partits representats al Parlament. Agustí Colom és el síndic proposat per Iniciativa per Catalunya als Verds. Un altre dels síndics que integren el ple ha estat proposat per Esquerra Republicana de Catalunya. Un altre pel Partit Popular. Dos per Convergència i Unió. I dos més pel Partit Socialista de Catalunya. L'únic síndic que va fer constar la seva oposició va ser el que va dirigir la investigació, Agustí Colom. Veient que els altres síndics li tombaran l'informe, Colom s'acull a l'article 27 de les normes de la sindicatura, que li permet emetre un vot particular en contra d'arxivar l'informe. El document, Colom afirma que la decisió incompleix la llei de la sindicatura i desvetlla. És peculiar el procediment seguit en el ple de la sindicatura, en què s'ofereix al síndic ponent la possibilitat que retiri de l'ordre del dia el debat i, si s'escau, l'aprovació del projecte en qüestió. Aquest síndic ponent, continua, va desestimar el procediment, en tant que considera, com ha expressat més amunt, que aquesta no és la forma pròpia d'actuar de la sindicatura de comptes. La sindicatura no pot obviar el coneixement que té de diverses operacions efectuades en Centres Mèdics Selva Maresme SL al llarg del període 2000-2005, conclou. Però Colom està en minoria i l'informe queda enterrat. L'únic que fa la sindicatura
és passar la pilota al Tribunal de Cuentas de Madrid i acorda traslladar aquest informe, el que la intervenció de la Generalitat li va passar, al Tribunal de Cuentas de Madrid per a depuració de possibles responsabilitats comptables. És a dir, només enviarà el primer informe que va arribar a la sindicatura. No enviarà tot el que va trobar a la seva investigació el síndic Agustí Colom. Per això, al final del document, Colom diu: aquest síndic entén que l'acord de la sindicatura també hauria de posar en coneixement els fets observats en el treball d'auditoria que constitueixen manifestes irregularitats. Lamentablement, però, la seva proposta no ha estat acceptada i, per tant, aquest síndic discrepa de l'acord adoptat per la majoria dels membres del ple de la Sindicatura de Comptes. Així va ser com l'informe 29/2005-IP no va arribar mai al Parlament ni als mitjans de comunicació. Aquest document de 3 pàgines, on queda constància de tot plegat, va arribar al Parlament el 27 de novembre de 2006. Mai ningú va preguntar pel contingut de l'informe 29/2005-IP. Fins la setmana passada, aquest document havia dormit als calaixos del Parlament. Ara que sabem que hi ha un informe, cal exigir que aquest informe, realitzat per un equip d'auditors professionals i pagat per tots nosaltres, vegi la llum. Un informe on es detallen irregularitats comeses pels gestors d'un hospital que ara cobra 5 euros per fer servir una cadira. Algunes persones que no volen que es conegui l'informe 29/2005-IP. Xavier Crespo, exalcalde de Lloret de Mar, actual diputat de Convergència i Unió al Parlament de Catalunya i, no us ho perdeu, president de la Comissió de Salut a aquest mateix Parlament. Guadalupe Oliva Pujol, dona de Crespo, metgessa, empresària i familiar de Robert Pujol, president de la corporació en l'etapa on es va produir les irregularitats de les que parla l'informe. Ramon Bagó, empresari, exalcàrrec convergent durant el govern de Jordi Pujol. Bagó era directiu de l'empresa Consultoria i Gestió S.A. que s'encarregava de la gestió dels hospitals de Blanes i Calella en l'etapa on es van produir les irregularitats que recull l'informe 29/2005-IP. Actualment, Ramon Bagó està sent investigat per l'Oficina Antifrau. El diari El País va destapar fa poques setmanes la manera en què les empreses de Bagó van rebre desenes de milions d'euros en contractes als hospitals públics de manera irregular. La bona notícia és que si ens ho proposem, hauran de fer públic l'informe. Si ens coordinem, si difonem aquest vídeo, si aconseguim que tothom sàpiga que hi ha un informe que ens estan amagant, es veuran obligats a fer-lo públic. L'informe 29/2005-IP l'hem pagat entre tots. L'informe 29/2005-IP parla dels diners de la nostra sanitat. L'informe 29/2005-IP ha estat enterrat i ocultat irregularment. No ho diem nosaltres, ho va dir el síndic que va dirigir l'equip d'auditors professionals que el va fer. El temps d'actuar d'esquenes als ciutadans s'ha acabat. Volem l'informe 29/2005-IP. Us demano que m'ajudeu a fer difusió d'aquest vídeo perquè tothom sàpiga el que està passant i obligar el Parlament a fer públic l'informe 29/2005-IP. Nota per si algú cau en la temptació de dir: vaja, la Sindicatura de Comptes no serveix de res, tanquem-la. La Sindicatura de Comptes és una eina imprescindible perquè els ciutadans puguem saber què fan amb els nostres diners els nostres representants. Una Catalunya sense Sindicatura de Comptes és el somni daurat dels alcaldes i els directius d'empreses públiques que remenen els nostres diners. Si no ens creieu, espereu a veure l'especial
la sindicatura i la sanitat, que traurem pròximament. No cal abolir els partits. Cal fer fora els corruptes. No cal destruir els sindicats. Cal que facin la seva feina. No cal tancar els mitjans de comunicació. Cal que no estiguin venuts al poder. No cal tancar la sindicatura. Cal que ens ensenyi l'informe 29/2005-IP. Senyors síndics, senyors del Parlament, estem esperant. Per cert, el dia 13 de juny, el meu company Albano i jo haurem d'anar davant el jutge per respondre a la denúncia que ens ha posat un assessor d'Artur Mas pels altres vídeos sobre l'escàndol sanitari que hem publicat. Us estarem molt agraïts si visiteu el web www.lademandadevia.org. Allà veureu més detalls vergonyosos de la nostra sanitat. Podreu trobar totes les notícies que hem publicat sobre el tema i, si voleu, signeu un manifest perquè aquest assessor d'Artur Mas s'atreveixi a fer un debat públic sobre sanitat en comptes de posar demandes judicials.